Bon dia a tots i a totes. Avui és un dia realment emotiu i ho és perquè vostès, homes i dones, que han treballat en el cos de Mossos d'Esquadra als inicis, quan tot estava per fer i tot era possible, i han deixat una empremta en el cos que és inesborrable. La seva feina, la seva dedicació, la seva vocació. Segur que tots vostès tenen anècdotes, històries, que portaran sempre al seu cor, a les seves vides, que li explicaran als seus nets i netes si les tenen, als seus fills i a les seves filles, potser, els hi han transmès la vocació de ser policies de Catalunya, de treballar per enfortir la nostra societat. Ara s'incorporen les noves promocions. Tenim molts alumnes a l'escola, ara mateix, que estan passant les diferents etapes. Tant de bo puguin parlar amb ells i els hi puguin transmetre el que hi ha al darrere de ser mosso i ser mossa d'esquadra. Moltíssimes gràcies per la seva feina. Endavant, a gaudir de la vida i, com ja s'ha dit, sempre seran mossos i mosses d'esquadra. Gràcies.